La setena campanya de recollida de material va començar a principis de juny i ara, el proper dia 15, acaba. Ara veiem aquí aquesta taula estesa. Ovidi, bona tarda. Hola, bona tarda. Veiem aquí que estàs posant una mica d'ordre. Tot aquest material on anirà? Mira, tot aquest material aquest any hem decidit que anirà a la Fundació La Salut Alta, que és una fundació que treballa amb nens, amb joves, amb pocs recursos per treballar i per fer extraescolars i reforços. I es van posar en contacte amb nosaltres a través d'un tuit que jo vaig fer sobre la campanya. I bueno, al final hem decidit que en vez de diversificar-ho a diferents organitzacions, pues aquest any ho farem amb una sola d'aquí, de Badalona, i vam decidir que era la Fundació Salut Alta. I per, bueno, aquest material i el que encara ha de venir fins al dia 15, pues anirà per ells. I em comentaves, Ovidi, que fa 7 anys que es du a terme aquesta iniciativa, però que és el primer any que vosaltres, com a Comissions Obreres a Badalona, ho esteu organitzant i que el material aquest any es quedarà aquí. L'any vinent ja es veurà. Com ha sorgit aquesta iniciativa de vosaltres organitzar-ho i que es quedés tot aquí a Badalona? A veure, nosaltres portem 3 anys col·laborant. El que passa que és veritat que aquesta campanya, la xarxa solidària, porta 7 fent la campanya, però dels 3 anys, 2, nosaltres el que fèiem és portar el material a Barcelona, a Via Laietana, i allà es repartia per tota l'àrea metropolitana. I aquest any vam decidir que bueno, fem un esforç una mica més gran, però el que recollim es quedi al Barcelonès Nord, perquè nosaltres al fin i al cap som Barcelonès Nord. I, bueno, i no va haver cap problema, perquè al final l'important és que la gent que no té recursos per tenir material, per tenir segons quines coses, ho pugui tenir. Evidentment no arriba per tothom, perquè això nosaltres som molt, molt humils en aquest sentit, però bueno, tot el que puguem recollir a les nostres empreses, a la nostra gent, gent voluntària que passa per la porta, veu el cartell i va i compra una llibreria i porta, pues bueno, pues això ho repartirem. I heu fet alguna demanda específica de material? Veiem aquí que hi ha una mica de barreja, que si sí, bolígrafs, llapis, llibretes, hi ha alguna cosa que digueu això fa més falta que d'altres? A veure, sobretot material que sigui, que reutilitzi, o sigui, folis, llibretes, llapis, gomes i motxilles. El que més falta són motxilles, perquè hi ha molts nanos que van al col·le o han d'anar al col·le i els costa tenir una motxilla per poder portar el material, perquè, a veure, no totes les pares poden permetre el luxe de, si tenen 4 o 3 o 4 fills, de comprar una motxilla. I això és el que més necessitem, però bueno, de totes maneres tot el material és benvingut, llapis de colors, plomiers per portar el material, bueno, de tot una mica, llibres per llegir també, i bueno, de tot una mica. I respecte d'altres anys, em comentaves que clar, que els altres anys era Barcelona, no sé si heu vist alguna diferència de si més gent s'hi ha involucrat o si heu vist més demanda també. A veure, el que hem notat és que a la gent li ha fet més il·lusió, per això que es quedi al poble, no? Li ha fet més il·lusió el que la campanya sigui pròpia i que el material es quedi en una organització molt popular com és la Fundació Salut Alta, que es quedi aquí. I això sí que ha ajudat. El que passa que també estem unes dates, per això està l'estiu pel mig, encara queda fins al dia 15, dia 16, que matarem la campanya i ja repartirem, portarem tot el material allà a la Fundació. Encara falta per venir d'algunes empreses grans, però bueno, jo crec que és una campanya que funciona força bé. I de cara a l'any vinent, ja veurem si la torneu a organitzar vosaltres. Tot s'ha de... Hem d'esperar el juny vinent. No, a veure, que l'organitzarem nosaltres jo crec que està clar. O sigui, el que evidentment nosaltres som Comissions Obreres del Barcelonès Nord, el que no sabem, perquè ho hem de decidir i ja es decidirà l'any que ve, si serà per un centre o una organització de Badalona, de Santa Coloma o de Sant Adrià. Això encara està per decidir, però el que està clar és que quedarà al territori. Això està claríssim. Doncs Ovidi, moltíssimes gràcies i ens quedem amb aquesta dada que em deies, que fins al proper 15 de setembre tothom qui vulgui pot fer aquestes aportacions de llibretes, llapis, bolígrafs, quaderns o també motxilles, com ens ha comentat l'Ovidi. I també això a partir del dia 15 i el dia 16, tot el que veieu en aquesta taula i el que falta per arribar anirà a la Fundació Salut Alta.